Si sí, hi ha una joguina que ens transporta fins als records d'infantesa és els clics de famòbil passen els anys i continuen generant-nos ganes de moure'ls i de generar històries. El cas és que el Museu de Badalona ha volgut que continuem jugant amb els clics de famòbil, aquests ninos tan famosos que porten des dels anys 70 donant molta vida a molta canalla. i el Museu de Badalona acull una exposició que repassa la història de la humanitat amb més de 400 clics de famòbils vestits des de l'època prehistòrica fins a l'actualitat hi ha una mica de tot. El cas és passejar per la història i sobretot passar-ho bé i jugar. l'Ester Espejo és es tècnica d'aquest museu de Badalona, que imagino que com molts nens petits, perquè passa també amb els grans, és veure un clic de fa mòbil i entrar a ganes de jugar, oi? I, i tant, i tant, està claríssim. Eh, ganes de jugar, ganes de, de, de veure el mínim detall, perquè els diuramas estan fets amb molta gràcia, no els hi falta res, la, la textura del terra, tots els elements, el, el petit nino, el, la serp, qualsevol coseta, i, clar, i és que venen un dia i l'endemà volen tornar a venir. Uh eh, Hi ha una cosa que jo he descobert arran d'aquesta mostra i és que els clics de fan mòbil que es van crear per primera vegada a mitjans dels anys 70 es van fer també en una època de crisi, vull dir que és un nino que ens porta records d'infantesa però records també de, de, de crisis malauradament viscudes també, no? Eh, sí, perquè a més, clar, es, es va inventar eh, o es va dissenyar com una cosa barateta perquè és que de fet, a veure, és que és molt petit de mida, és que està fet de plàstic, és que... Però bueno, al marge de, de, de del preu de, del nino, com que hi ha tants personatges i s'han creat creat i s'han recreat tants moments de la història permeten jugar qualsevol cosa. I bueno, aquí teniu una mostra, que podem fer tot un recorregut al llarg de la història amb aquests ninos i això permet jugar i a la vegada explicar històries, però històries reals, no? històries d'un de, de, moment dels de, de nostres avantpassats. Sé que per aquí per la mostra han vingut fills i com dèiem també pares que són aficionats i fins i tot hi ha una important xarxa de col·leccionisme del clic de fa mòbil. Sí senyora, és que de fet, a veure, L'entitat que ha muntat aquesta exposició és AESCLICS a Espanya, eh, és una associació de gent interessada i que li agrada molt a aquest tema i alguns són autèntics eh, col·leccionistes. De fet, el, el diorama més gran que tenim muntat a l'exposició està fet majoritàriament amb peces que venen de Burgos, del president de l'associació AESCLICS, que és un gran col·leccionista i que sobretot és un fan de, de l'època romana. Llavors ha fet costums, que significa que és un clic comprat eh, amb unes característiques determinades d'època romana, però transformat. Està customitzat i convertit en eh, bueno, eh, tota la legió, per exemple, de romans, que això si vas a la botiga no ho trobes, perquè aquest senyor ha manipulat la joguina, ha manipulat el nino perquè realment sigui doncs, un legionari d'una època determinada de Roma. I venen doncs, això, una gran, eh, un gran número de peces d'aquest diorama que venen d'aquest col·leccionista. Uh -huh. És una passejada per la història de la humanitat i també hi ha hi ha certes peces i certs dioramas, certes parts de la mostra dedicades a Badalona. Evidentment, l'època romana, l'època goriosa. Eh, sí, senyora. O, o sigui, és que se'ls va demanar. Aquesta exposició ja ha visitat, amb anterioritat a Badalona, ha visitat tres museus. Però quan va arribar aquí, o quan havia d'arribar aquí, se li va demanar a l'associació que, sobretot, intentessin, haver, en la mida del possible, muntar un diorama específic de Mont-Romà. I més enllà de crear un diorama de Mont-Romà, és que s'han intentat reconstruir espais de restes arqueològiques que tenim. Hi ha una reconstrucció de les termes en la qual una persona d'aquesta associació ha reconstruït els mosaics que nosaltres tenim a sota terra, o sigui, d'aquells mosaics que, que les persones, els nens i els grans venen quan visiten la ciutat romana. I aquí estan bueno, recreats d'alguna manera. I un altre espai que també és una recreació que fa referència a la nostra història és el monestir de Sant Jeroni a la Murtra i el moment concret de la història important per Badalona, aquell moment en el 1493, en què els reis catòlics reben a Colom en el moment que està preparant la se el seu segon viatge a les Amèriques. Llavors, aqu aqu aquests dos instantànies, aquestes dues instantànies de la nostra ciutat es recullen aquí a la mostra de Badalona. És a dir, que podrem trobar una versió dels reis catòlics en clic de Femòbil. Sí, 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 la trobarem i de Colom també, també la tenim. Sí, ara, ara, ara la veureu. Més de 400, oi que sí? Sí, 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 senyora. Eh, superem els 420, de fet. M'imagino que va venir un equip de persones especialitzades han fet tot aquest muntatge, perquè no només són els ninos, i tot, sinó tot l'espai, no? De fet, és que van venir al voltant de 12 persones de l'associació Esclix a fer el muntatge, si van estar tot un dia treballant. Eh, és que és molta feina, perquè són molts ninos, eh, són els ambients, són els edificis, són les textures que han posat de terra, o sigui, hi ha molta feina al voltant del muntatge d'això heu volgut, a més a més, que també es pogués participar de manera activa, fer alguna activitat, oi? Sí, organitzem tres activitats, de fet hi ha una que ja està rotllant des del dia que es va inaugurar l'exposició, eh, és, eh, bueno, eh, cridem l'atenció dels més petits de la família per tal que trobin sis ninos que estan amagats en aquell diorama que no li pertoca. Eh, llavors, bueno, doncs, eh, eh, es tracta de trobar aquestes sis figuretes, d'omplir les seves dades i després farem un concurs. Llavors hi haurà un dels nens eh, que serà el guanyador que guanyarà una supermega caixa de clics. Ah, això ja és un regalazo, no? Evidentment, clar, clar. I després també farem ara per les vacances de Nadal, coincidint amb els dies de, de festa escolar de Nadal, farem dues activitats, dues propostes. Una es tractarà de que els nens que vulguin, sempre acompanyats d'un adult, facin un muntatge d'una escena, montin la seva escena, llavors aque, cadascuna de les escenes es fotografiaran i la gent del públic que vingui a visitar votaran per l'escena o per la proposta d'història que més els agradi. I aquell grup guanyador també tindrà un, un, un premi. I una altra proposta que fem és un taller. Un taller per fer una stop motion, una pel·lícula d'animació amb ninos de, de, de clic. Vaja, que el que està claríssim és que els clics de fa mòbil, eh, podem dir que 30 i pico anys després de, de crear-se, continuen estant de moda, sobretot per això, perquè donen joc a crear moltes històries i a jugar amb la història. No? Sí, sí, molt. I de ben segur eh, és que ho tenim claríssim, que segurament eh, aquest any els nens badalorins, eh, els reis, li portaran més clics que no pas d'una altra cosa. Segur que sí. A més a més, un nino barato, com tu deies, no? És una, una opció més de... de... Una, una opció dintre de totes les que n'hi ha, sí senyor. Moltíssimes gràcies i felicitats per la una exposició que és molt bonica. A tu, a vosaltres, a vosaltres per haver vingut.